a Pals, sí, al Baix Empordà, municipi medieval, amb platges increïbles i arrossars que fan honor al seu nom. Aquí hi ha més misteris que a Montserrat. Coneixen els palsencs i despalsenques el seu territori? Pals o palos? Pal és una paraula llatina, com aiguamolls o no pantans o aigües enfangoses. Zona pantanosa. I és per als arrossars, no?, que hi ha aquí al voltant. A l'escut hi ha els 3 pals, no sé si per marcar les profundàries de l'aigua. Avui, Pals, la vila misteriosa. Misteri número 1. Torre de les Hores, quin misteri té? A la Torre de les Hores és l'últim reste que queda del castell i s'ha fet servir durant segles com a campanar de poble. Té 2 campanes, una que toca els quarts i una que toca les hores. Misteri número 2. Colom va sortir de Pals? Diuen que podia haver sortit d'aquí, Colom, però també es dubta amb el port de Palos d'Andalusia, llavors hi ha aquesta... De Palos de Moguer o de Palos de la Frontera o no sé de quin Palos, no hi havia port en allà. Hi ha diversos historiadors que estan darrere d'això. El que passa és que hi ha molts documents i molts indicis també que situen personatges de la història colombina oficial espanyola aquí a Pals. Tu què creus? Què et diu el cor? Si m'haig de mullar, en primer lloc, Colom era català. Ves, això està documentat científicament i demostrat ja. I, a banda de que sí que era català, penso que tot apunta i estic convençuda que va sortir de Pals. Tercer misteri de Pals. Hi ha una llegenda que diu que va venir un vaixell molt gran carregat d'or de terres llunyanes i durant molts anys la gent jove de Pals, com no tenia gaire res més a fer, venia a excavar la sorra i s'enduia un grapat de monedes cap a casa seu. Quart misteri de Pals. Pals va tenir un port marítim? Palos aquí Pals, antigament hi ha hagut el port de Pals. Però ara per ara no hi ha port, ni sembla que n'hi hagi hagut mai. No, està sota aigua. Això és totalment veritat. Des del 2011 que estem treballant i hem recuperat el jaciment de l'antiga vila dels pescadors de Pals, que està datada des del segle XIII al XVIII, 700 anys, que s'havia oblidat una vila. I encara més misteris. Les antenes de Radio Liberty. A veure, Radio Liberty era l'emissora dels americans que van venir a instal·lar-se aquí pel tema de la Guerra Freda. Que encara hi ha gent que recorden d'haver-hi treballat i d'haver cobrat en dòlars. Com anem d'aquí del poble, hi havíem entrat 3 milions de vegades a tafanejar. És que hi havia tant de misteri dins que el jefe de seguretat d'aquí de la base era un coronel que havia sigut jefe militar de seguretat del Pentàgon. I l'última que li faig és, a les Illes Medes, qui hi havia viscut? Una vegada a l'any venen totes les sirenes del món a reunir-se aquí, perquè deia que la reina de les sirenes vivia aquí i per això se venien a reunir aquí. Mira, m'encanta la sensació que et deixa descobrir misteris. Gràcies. A vosaltres. A reveure. A reveure.